Dos mesos de guerra a Ucraïna i dos mesos de reivindicacions. La Rambla Nova va acollir una seixantena de persones en protesta de la invasió russa del territori ucraïnès. El clam unànime de no a la guerra va ressonar davant l'estàtua dels Despullats, un indret que ja ha viscut nombroses protestes per denunciar el conflicte entre Rússia i Ucraïna. La concentració, convocada per la coordinadora d'ONGs de Tarragona, va assenyalar no només aquesta guerra, sinó que va posar de manifest la vintena de conflictes en marxa arreu del món. També es va fer una crida a posar fi als crims de guerra. Si hi hagués un clam molt popular d'aturar la guerra a tot el món, jo crec que finalment aconseguiríem, no? Coses petites a vegades es poden aconseguir, coses grans. Avui aquí érem una seixantena de persones aproximadament, totes estem dient prou a la guerra, per tant, això és una acció, és una activitat que estem fent per poder-ho aturar, no?